I no deixem mala cosa. Des de divendres, prop de 130 alumnes del centre de tecnificació de tenis no tenen monitor. El motiu és el desacord entre la Federació de Tenis, que imparteix les classes, i la Conselleria de Presidència, encarregada d'esports. Segons el govern, la federació volia tenir un conveni de tecnificació i això és un fet que legalment no és possible. Per això les negociacions s'han trencat i l'Ajuntament de Manacor, qui en un futur ha d'assumir la gestió del centre, també desconeix com es resoldrà la situació. A dia d'avui està en funcionament, tenim programes de tecnificació que porta l'Escola Balear de l'Esport, tenim un personal de l'Escola Balear de l'Esport, que és qui està gestionant des del dia 1 de gener. Ara tenim un petit desencontre amb la Federació de Tenis perquè el volien continuar a un àmbit que jurídicament no és possible. Ens hem posat a disposició del govern per poder arribar a un futur acord de que sigui el propi Ajuntament a través de les fórmules jurídiques que permeten les lleis per poder nosaltres dur la gestió d'aquestes pistes.